Fa 4 anys que Salut Mental Gràcia va començar a treballar en aquest descampat de la carretera alta de les Roquetes per convertir-lo no només en un hort per fer-hi activitats amb els usuaris, sinó també en un espai de relació i trobada obert al barri. El que volíem no era gestionar aquest espai i fer ús només nosaltres i les persones a les que atenem, sinó que fos un espai d'inclusió, un espai d'inserció social i laboral. I és que després de fer la formació en horticultura poden accedir a treballs relacionats. Yo es que hice la formación y me gustó mucho el huerto y yo me siento aquí súper bien, me encanta esto y de momento pues aquí estoy. Això estava buit, estava l'àvia d'ametlles i res més. Molt agradables perquè és un espai amb la natura i compartim coses entre tots i és molt agradable treballar aquí. L'objectiu és trencar l'aïllament que en ocasions pateixen les persones diagnosticades d'una malaltia mental, creant espais de relació amb veïns i voluntaris que també vulguin compartir aquesta experiència. Ha estat una altra manera d'aprendre jo i d'ensenyar a altres. És recíproc. L'espai forma part del programa Pla Buits amb què l'Ajuntament cedeix solars en desús a entitats sense ànim de lucre perquè els gestionin. ¿Qué tiene mejor vista, la Lali o la...?